has sigut el descobridor, eres trompa solista i... Bé, Elies, doncs anem a fer una, si et pareix bé, una pausa publicitària. Me pareix molt bé. El programa Temps de Paraules ha rebut avui la visita del cantautor Elies Moncholí, que a més és professor de trompa i intèrpret de trompa. Així que tindrem l'honor de que ens acompanyi ell com a músic arrencavant en la lectura del poema, però això serà després. Ara anem a preguntar-li quina paraula ha triat del diccionari per a regalar-nos. Ha de ser una, no? Ha de ser una. Bé, si en vols dos, te podem deixar que en digues dos. Estic recordant ara un grupet de paraules, que eren dos, que deia Dante, que jo crec que resumeix molt bé el que jo triaria. Intellecto d'amore. Intel·ligència d'amor. Platón ja parlava d'això, veritat, bondat i amor. I aquesta mescla entre la intel·ligència i l'amor, que jo crec que seria el que ens fa falta. Fa 3.000 anys, 2.000, 1.000... I de 5.000 anys també. Trobar això, no? Que bonic. Intel·lecto d'amore? Que bonic. Ens la quedem, ens agrada molt, Elies. I ara també volem demanar-te que compartisques dos llibres que a tu t'agraden amb nosaltres, per favor. Doncs mira, el primer és este. Un llibre electrònic? És el llibre electrònic perquè en ell poden estar tots. Que guai! Bueno, és un poc broma, En realitat... No, però... Sí, està... Me pareix molt bé esta defensa del llibre electrònic. Ahí poden estar tots. Però bueno, com me'n vares demanar dos, bueno, el primer és l'Odissea d'Homer. A més en l'edició en valencià. Sí, esta és una edició en valencià. Perfecte. Però bueno, l'ideal seria que poguérem llegir tots en grec, no? Per a tastar bé la mètrica, la rima, la poesia, no? Però així no hi ha lluís, així no hi ha fa goig, Si així no fa goig, molt de goig, imagina't en grec. Això hauria de ser una cosa extraordinària. Sí, és el llibre fundacional de la literatura occidental, no? Segurament, no? I de més coses, i de la cultura. I de la mitologia, i amb ell tot el que ve després, no? Platón i Sòfocles i tota la colla esta, no? Extraordinaris, no? A més, devem dir que és de lectura molt amena, molt gratificant, en contra de lo que poguera aparèixer a voltes. Pareix que per ser un clàssic ha de ser un difícil, espès o no sé. Tindre un poc de paciència i enamorar-se del poema èpic este, no? Comença in media res, que diuen que comença quan ell està en Ogygia, en la illa d'Ogygia, en Calipso, comença així. Entonces, bueno, al final ho has de saber, però bueno, si algú vol saber exactament el viatge d'Ulisses cronològic, en el disc pots escoltar el teu disc, també. La llum d'Itaca, cronològic. El viatge, sí, cronològic. Molt bé. I tu no sols, en fi, que té fonament, este disc té fonament perquè t'has empapat de l'Homer, de l'Odissea. Molt bé. I quin altre? Bueno, i l'altre, com en dos llibres no fem molt, però bueno, si havien de ser dos, doncs això és un i este és un altre llibre del que estic enamorat també, que és de Salvador Espriu. Jo crec que és un dels més grans poetes en la nostra llengua del segle XX. Crec, no vaig a que això és així, no? I aquesta obra és una obra de teatre.
Està basada en la història d'Ester de la Bíblia i ell fa una relectura d'eixa... Del personatge? No, de la història d'Ester. De la història. Hi ha un llibre en la Bíblia que se diu Història d'Ester. I ell fa esta primera història d'Ester, que anomena, i aleshores fa un paral·lelisme entre el poble jueu i el poble català, no? I és molt interessant, molt interessant. Que bonic. És una festa de la llengua, extraordinària, però una festa. Una cosa, has d'estar en el diccionari al costat tot el rato, per anar mirant i tal, és una cosa, dius, i esta paraula, i esta paraula, i esta paraula... Ell deia que quan el va escriure volia deixar una mena de testament per si la llengua es perdia, desapareixia. Carai, que pessimista, no? No, t'has de posar-te en aquesta època, en ple franquisme. Estava prohibit el valencià, el català estava prohibit en tots els puestos. Bueno. I ell va voler fer una mena de testament. recopilació, testament? Una mena de testament. I va fer este llibre, que és un cant d'amor, finalment, entre els pobles i entre els homes. És un cant de concòrdia i d'intel·ligència i de poesia, no? Carai, mos has dut dos llibres molt sucosos, de molta substància, Elies. Molt bonics, els dos. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs, este ha estat el nostre temps amb tu, Elies. T'agraïm molt que t'hagis accedit a compartir-lo amb nosaltres i t'agrairem també que m'acompanyes ara en la lectura del poema en la nostra secció Poesia eres tu. Espera un momentet, per favor. Anem a llegir un poema de Joan Salvat Papaseí, un poeta català que va néixer a Barcelona l'any 1894 i va morir als 30 anys a Barcelona també. La seva poesia mescla l'esperit revolucionari que caracteritza este poeta amb el misticisme amorós, donant com a resultat una poesia molt personal i novedosa. Una frase seua molt bonica diu que cada ferida la sang d'un poema. I este poema du com a títol La meua amiga com un vaixell blanc. I ens va acompanyar el nostre convidat d'esta nit, Elies. Moltes gràcies, Elies. De res, un plaer. Doncs podem començar quan vulguis. Aquella verge vinclada als meus braços tot es donava, però ha fet un gran crit. Oh, amat, no temis, em deia ajocant-se. No hi ha a la terra cap glavi més fi. Cerca pel món que no en trobaràs d'altra que et faci l'ofrena d'un amor tan pur. No em deixes, no, que el teu bes m'amanyaga, com ho faria si era sense tu. I ara s'alçava, i jo la vestia, i els seus cabells destrenava pel coll. La carn, flotant al mossec de la vida, s'enorgullia de la comunió. Què més voldràs si el meu cos que et guardava ara ja és teu i elevarà el teu cant i amb els teus nus de puntetes
sa veu endolcia, i jo era l'oro, l'heroi i l'esclau. No et deixaré, et diré el nom d'amiga, la meua amiga, com un vaixell blanc. Molt bé, gràcies, Elies, moltíssimes gràcies. Esperem que s'hagi pogut escoltar amb suficient normalitat el poema i la meravellosa música de la trompa d'Elies. I nosaltres ens despedim així de tots vostès. Moltíssimes gràcies per la seva companyia. Internautes, un bes des de la vall per a tots. Feliç setmana a tots.